tarda a totes i a tots i moltíssimes gràcies per haver vingut. Per a mi és un plaer i crec que és molt gran, no? Perquè a José Luis ja fa molt temps que el conec i que la veritat és que això és un projecte que va néixer a partir de... Era un projecte personal que tenia José Luis i del coll industrial. Es va aprovar rapidíssimament a través del Consell de Cultura, perquè com anàvem a dir que no? Estem parlant del tèxtil, estem parlant de recollir tota la memòria que tenim, estem parlant de la nostra indústria que ha sigut una de les dues més importants, que a més defineix el tarannà del caràcter alcoià, que des de la nostra manera de parlar, des de la nostra manera de pensar, i a més que moltes vegades potser no pensem en el que és el pur teler, mentre en realitat així tenim una quantitat d'empreses, de professions i de professionals que viuen i que han viscut al llarg de moltíssims anys i que han desenvolupat el nostre poble. I, clar, evidentment, pensem que precisament aquest llegat no es podria deixar perdre i era importantíssim que una iniciativa com aquesta, que començara ja, perquè ja hi ha molta gent que són testimonis que a poc anem perdent i no ens podem permetre com a societat perdre més. És que és un plaer, perquè estic veient així que la majoria som o del gremi o són historiadors. Per tant, crec que la manera en què això diu moltíssim de com realment a quines persones això realment ens interessa. I jo poc més tinc que dir. Això, a més, tenim el plaer que serà el primer projecte que anirà al Centre de la Memòria Industrial que s'acaba de fer ara a Alcoi. I, per tant, jo crec que jo donar-te les gràcies perquè a més parla no sols d'això, el que estàvem dient, de simplement aquest teler amb l'ordit, el plegador, estem parlant de les repassadores, estem parlant, que veig per així, estem parlant de, tinc que dir-ho, els pinteros, estem parlant, evidentment, de filatures, estem parlant d'estampació, estem parlant dels comercials. Tenim al voltant d'aquesta indústria tota una societat que s'ha creat i que crec que Alcoi mereixia per fi donar-li i començar que forma part de la nostra memòria cultural, de la nostra memòria col·lectiva i jo espero que siga un inici, perquè tenim encara moltes persones, molts testimonis, tenim moltes fàbriques, tenim moltes persones de diferents àmbits i gremis dins del sector del tèxtil que jo crec que tenen moltíssimes coses a dir-nos i que la societat alcoiana ha d'aprendre, hem d'aprendre d'ells. I, per tant, jo donar-li les gràcies a José Luis, donar-li les gràcies també al Consell de Cultura, evidentment, per haver votat que sí, al coll industrial i res, i esperem que us agradi moltíssim, que disfrutem i que recolzem com a societat aquestes iniciatives per tal que no siga l'última, perquè com veig així que hi ha moltíssima gent del gremi, crec que tots tenim alguna cosa a dir i tots teniu el vostre propi testimoni per a poder, per a que quede de cara al futur, que al final és el que deixem al nostre poble. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Cuqui també sap alguna de textil, que després ell em diu, arranca la mamut. Dic, la mamut, això no és de primària, això és de cou, per lo menos, el qui sap el que és una mamut. Bueno, mireu, jo he preparat un PowerPoint en la que vaig explicar-vos de què anirà el PowerPoint. En primer hi haurà 2 o 3 diapositives on explica el projecte, l'equip, etc. I després hi haurà una cosa unes quantes que parlaré sobre la influència que té la moda, etc. en el textil. Parlarem en casos d'Alcoi que el que fan és tancar empreses. Ve una cosa nova i tanca empreses, no en crea. Després tindrem la línia de temps. Primer, antes veurem en quins sectors farem les gravacions, en tots els sectors. Després la línia de temps. La línia de temps per mi és una de les coses més importants que puguem tindre al final, que és saber
quan es van produir les coses, què va passar en la societat i què va passar. Un exemple, este matí, un senyor que l'encontre, bueno, i què? Diu, en la guerra del petroli en el 73, la crisi del petroli, perdó, la guerra, la crisi, diu, em va deixar 30 clients menys. Pues això, en la línia de temps, ho marcarem i de més. I per últim, tindrem una breu exposició de les gravacions que tenim. Tenim 10 o 12 gravacions, n'hem escollit unes quantes i posarem 2 minuts de cada una, simplement per veure-ho. Bueno, sí que una cosa, entre capítol i capítol i algunes diapositives, veureu que apareixen uns modismes, unes frases que estan lligades en el textil. Són tretes del llibre de Josep Tormó Colomina. És la importància que té el llenguatge en la indústria textil. I veureu els exemples. Alguns estan enllaçats en el que es veu després i altres no tant. Bé, no perdem passades i anem a arrencar el batà. Així tenim el títol del projecte, que és d'Espanya o l'incertesa passant per textil legal. I ho hem agarrat de 1960 al 2025 perquè en els 60 encara podíem encontrar persones que havien treballat allà. I entonces, claro, és la importància que tot era panyeria i naix el textil legal. Després, l'objectiu del projecte és recopilar testimonis en vídeo dels que han treballat en indústria textil, des de 1960 fins al 2025, 25-26, quan acabem el projecte. Es busca conèixer l'evolució dels productes, la maquinàries, anècdotes i experiències. I que això el que no volem és que es quedi en un calaix, sinó que aquesta informació serveix cap a investigadors històrics i després veureu alguns casos que està fent-se i servirà pel Museu Industrial d'Alcoi. I el seu entorn, que hi ha que tindre en compte que és d'Alcoi i el seu entorn. Obrim un parèntesis així per a parlar d'ell. Així podem veure, ja tenim una donació de l'esplèndid llegat de Josep Julià i podem veure així en aquestes imatges tretes dels vídeos que tenim de Josep Julià, on podem veure teixint i en altres elements que té en aquest teler que té més de 250 anys. I des del Alcoi Industrial, a través de Ramon Molina, també està parlant-se del llegat de Rafael Julià, també de Benilloba, que després veurem en què consisteix el seu treball en el retall de les entrevistes que tenim fetes. Tenim més de 3 hores d'entrevistes d'ell per a poder, si es munta en alguna sala i això, poder arribar a que tinga tota la consistència que té que dintre aquests 2 llegats de Benilloba. Després, l'equip que portem. Està José Luis Borranar, Miguel Jover, el meu Sanedrín, Paco Belda, Ernesto Verdú, Juan Miralles, Luis García, són les persones que han estat 30 i pico d'anys dinant just tots els dies, ja podeu filar-se com... Era el sàlvame de luxe del textil. Gabriel Guillem i, sobretot, també la Junta Directiva del Alcoi Industrial, Enrique Macià, Rafa Baix, José María Segura, Josep Lluís Santonja, Eduardo Gilabert, Ramon Molina, Alfons Jordà i Álvaro Verdú. També hi ha algun altre més de Junta Directiva. Bé, anem a veure el percal. I la indústria textil té una gran dependència de la moda, costums, hàbits, matèries i tipus de filatures. Entonces anem a donar un exemple universal. I aquest exemple ve per la indústria dels barrets, dels sombreros. Així teniu imatges de les primeres dècades dels anys 20, tot el món en sombreros. Era una irreverència no portar sombrero. Per tant, hi havia algunes dones que es van revolucionar i eren les sin sombrero. I després, així tenim una imatge de 1960, està trucant, no? En tots els sombreros, en el 2024, ningú sombrero i tots en gorret, en una gorreta. Això va passar que quan en la Segona Guerra Mundial
en les carències, ja la gent va començar a deixar de gastar sombreros. Imagineu-vos, en temps de guerra anaven sombreros com si fos un modernisme així. Doncs no, ja van començar a llevar-se. Va acabar i van ja començar la gent a no posar sombrero. Però hi ha 3 persones, que és Elvis Presley, John Fitzgerald Kennedy i els Beatles van canviar els sombreros per les melenes, al final dels 50 ja van deixar de gastar sombreros. Ahir ja tot el món ja va deixar. Què va passar a les indústries del sombrero? Doncs tancar. No van crear ninguna cosa. I van tancar, imagineu-se les que tancarien en el món. Però anem a fer un exemple de casos més particulars d'ací del coll. I comencem per la indústria dels draps, la panyeria. Allà dalt tenim en 1960 tots en abrigos, en gabardines, en jaquetes de quadros i les camises eixes que encara es gasten avui dia de quadros. I els abrigos i tot acabat per els anoracs. Quasi tot el món, si ara miren, quasi tots porten tipus anoracs. Què ha passat? Lo de dalt era una filatura de carda, ha passat tot a filament continu. Directament de la productora fas el fil i han eliminat moltíssimes filatures. Les caçadores també, i les camises sí que no es pot explicar, perquè en els anys 70 i 60 va ser la tele el Tergal, i allò era el sum. Ja havia acabat el Tergal havia acabat les propagandes, havia acabat l'esclavitud de les dones. Ja no calia que es planxaren. I ara, no vull dir res, també camises que estan en cotó, que costen un renyó de planxar, de lino i de més. I també aquestes camises de quadros encara van sobre baix una samarreta. Les camises sí que és una cosa que ha evolucionat molt a la moda. Però l'altre sí que ha tingut molta influència, que després ho veurem en alguna entrevista, el número de jocs de cartes que hi havia al coll i el número de jocs de cartes que existeixen en Espanya avui en dia. Bueno, un poc d'humor. Totes aquestes imatges que hem vist són en intel·ligència artificial. Jo he anat i he dit, unes persones en abrigos en els anys 60 i demés. I fem proves, dic, unes persones en roba interior en 1960 i en roba interior en el 2024. I m'apareix això. I així la intel·ligència artificial ha posat un nom que es nota que té atributs en sujetador. És simplement una broma, dices. Bueno, però... Més coses que han hagut així. Se'n recordeu, La indústria dels visillos. En els anys 60, 70, 80, visillos que per agarrar una paret de 5 metres tu necessitaves entre 60 i 90 metres quadrats de teixit, perquè estava el visillo, la cortina, el blandón, una muntona. I ara està l'escreen, l'enrotllable i el visillo confeccionat, que és de d'ací baix, a veure si va ja, este d'ací baix, que te'n vas a Ikea o a Leroy Merlin, compres un visillo i res, en 4 per res ho tens. La prioritat de la joventut no està per posar-se els visillos. Això ja no cal que vos expliqui el que ha baixat de producció. Més casos així, així tenim el canvi que va haver del ras acrílic i el ras de polièster, que no vos l'expliqué ara, vos ho explicaré quan estiguem en la línia de temps. En tecnologia, l'estampació a la lionesa, que era en els anys 60, a l'estampació digital, això ha fet que encara totes les empreses que fan marcs, que fan cilindres per la rotativa, etc. I vos he posat un exemple de la mesa camilla. La mesa camilla als anys 60 era el súmum de la casa. La mesa camilla, tots sentats allà en el brasero o la ratereta baix, jugant al cinquet i escoltant la ràdio. En el moment en què entra la tele, hi ha algú que ja tenia que girar-se i va començar a llevar-se, a part de que les refaccions centrals ja no necessitava sentar-se. Ara, avui en dia, els joves ja no el tresillo, és el sofà. El primer que miren, un jove és dir, a veure, el llit de 180, per poder estar en tota la rotació. El llit, la televisió de 75 polcades i un sofà d'aixòs que puguen espaterrar-se. I a més, es fan baixets, i vols dir que quan m'assenta allí tenien una grua per ajudar-me a pujar. Però això de la mesa camilla, sí que vos he de dir una cosa, un exemple. Vos donaré exemples de la meva vida personal
en les empreses. En l'empresa on entré jo en l'any 79 no hi havia estadístiques de producció i les vaig fer en caràcter retroactiu. En 1978, a l'empresa on estava jo, va vendre 225.000 cotxes i 250.000 camilles. Al cap de 4 o 5 anys ja no en venia cap. Bueno, explicar per punt, i ara sí, no veureu res, perquè això són els sectors que anem a parlar. Tenim en filatura, parlarem de la filatura de carda, semi-stamp, d'open-end i d'altres tipus de filatures. En teixits parlarem de teixidors, repassadores, drapaires, empresaris i teòrics tècnics. Després, en confecció i empreses auxiliars, pinteros, ordidors, muntatge de muntures, picats de jacquard, les bobinadores, espetjadores i tot això. En raig i bordat és una història que em parli un segon per dir perquè cicles així en la indústria textil han sigut cicles de 10 o 15 anys. Si la Rachel més o menys va vindre 66-67, no, Miguel? I pràcticament ja els visillos en el 81 o 82 ja, 15 anys. Si el de Boré no va arribar a 15 anys, no, Alberto? Boré, 10 anys. 10 anys. Vull dir que hi han hagut coses d'estes que els bordats, ara els bordats queda el que queda. Després, els comercials. Els comercials nacionals d'exportació, quan entrem en el ram de l'aigua no cal que us expliqui, acabats, tints, estampacions i més. Després, en gènere punt, ahir no el domino jo molt, tinc d'agarrar alguna que ens ajudi un poc molt. Tindrem gènere en punt interior, exterior i altres. Els no teixits també tenen molta importància, però si la napa estampar i el punçonar, crec que va durar uns 10 anys, però tonellades de cotxes es venien en els anys 80. Moqueta també n'hi havia sí, i ara hi ha molts teixits, no teixits, que estan. I per últim, tenim tot un de sindicats, que ho vaig parlar amb Paco Valor, i ja ho han partit en 3 coses. Antes de la democràcia, del 76 al 90, que és quan vegem la línia de temps on es produeixen tots els canvis, i del 90 ara. I després, a última hora, farem alguna cosa d'entitats. Farem això perquè no vull sobrepassar, perquè, per exemple, l'escola industrial d'EPSA UPB, suposa que estarà ara preparant els 200 anys, i llavors el que farem és parlar amb ells per no duplicar feines. El que farem és molt el textil, i en ITEX igual, l'any que ve suposa que ITEX, si això tenen molts diners, l'any que ve faran una cosa gran en els 40 anys d'haver nascut i llavors faran tota la història. I nosaltres intentarem fer alguna cosa d'ITEX però no duplicar-la, que té molt, i del que puguem arribar. I això són així, no llegiu res, perquè a més no vull que ho llegiu, és el planning de persones que tenim ja quadrets, que tenim posades. No es veuen en les lletres les persones que tenim. Algunes sí que inclús estan així, ja us he comentat de gravar-les, i altres no, perquè encara no hem parlat. Doncs a veure, mira, no és normal, però vaig a mostrar-vos per una cosa, un exemple d'una entrevista que la tinc quasi des de primera hora, que és l'entrevista del Jaja, de la risa, no? I són de comercials. I estos dos comercials s'autoalimenten, a veure qui la diu més grossa, saps? Però, clar, ells han portat la idiosincràsia del coi fora, i jo vull que mos l'expliquen. I per això és el Jaja, Javier Vilapanaje, Javier Jordà, estic parlant amb ell i passen 30 segons i està contant un xiste i estem rient-se. Entonces, estic pensant com enfocar-la. Però si vos l'ensenyes per una cosa, que és per el següent. Això és la maleta del pare de Javier Jordà, que en principi dels anys 60 anava en el tren, perquè encara no tenia els 600, anava en el tren portant-la de puesto a puesto.
I això és un incunable. Ja li he dit tot que això passa al museu. Encara la filla ho té, crec que en pla decoratiu. Ahí veu aquestes pegatines, com el baúl de la Piquera, on anava a hotes i posaven les pegatines. Però és curiós, això. Això sí que ja, vull que m'ho expliqui bé, perquè, clar, anava del tren, diu, Javier em diu, mon pare passava en reixos, com diu ell, reixos, i tornava a festa de Sant Jordi. I de tren en tren. Bueno, doncs, és a principis dels 60, però encara estem en aquest tema. Bueno, filar gros i filar prim, a voltes diem, filar gros i filar prim, no? I anem a veure problemàtiques que estem tenint en el projecte. Els temes són exponencials. Primer vam marcar una cosa, mi primero de bordo, que és Miguel, no para de dir-me, i això, i jo no sé fins on podem arribar, però tinc por de fer-ho massa gran i no arribar. La disponibilitat de persones. Només una persona m'ha dit negatiu a entrevistar-la. En el que d'any han faltat 3 persones que tenia previst entrevistar. Reticències a ser gravat. Bueno, ahir vas veure una persona que porta darrere d'ell i, escolta, que va pel carrer en canvi de cera, perquè vos ho dic de veure, no broma. I ahir, és que, a més, ahir vas veure i tu no tens que dir-ho. És un teixidor de tota la vida perquè no ho anem a fer tot per allà. I dic, què tal? Diu, a mi el que més m'agradava era entrar i passar la mà damunt del panyo. Hòstia, aquesta expressió de feina ben feta, d'amor per la feina, té que dir-nos-la. I, bueno, intentaré... I ahir em va dir, una època que jo anava... se n'ha anat per carrera. Una època que anava ell per les cases portant a arreglar les màquines per a confecció. Jo anava a cada casa i el primer que tenia era la copeta de conyac i tot. Bueno, doncs aquestes coses vull que les conti, però bueno, si puc. Després del primer contacte hi ha alguna persona que no l'he vist jo i es desestima, però bueno. Dificultats per a definir el dia i l'hora i l'entrevista. En alguns se'n porten fritxits. Hi ha una persona que té 94 anys, a veure si arriba a un final, teixidor des de teixidor a mà a ara, i que ja queda l'últim dia, va ser antes de l'estiu. Demà, ai, no puc anar, la meva filla està en l'hospital i no estic per... I agarra la germana, la veig i dic, que la teva germana que està molt mal, diu, no, va anar a l'hospital, no res, però els pares ja en seguida... I escepticisme, he encontrat escepticisme en moltes persones. Si no queda res, ja no queda, doncs queda moltíssima gent encara. I per al muntatge, que després veureu, no vull que... O sigui, les fonts orals normalment es gravaven en l'àudio i agarres l'àudio. Jo vull que agarrar el vídeo i a més, a l'hora de muntatge, perquè sigui més agradable, que siga acompanyat de lo que la persona que estigui dient, intentar, dins de lo possible, agarrar coses de lo que està dient, traure imatges. Ho veureu en els exemples que després veurem de vídeos, ho veureu. Anar a toc de pitó. Anem bé. Porta un minut per davant. Anem a toc de pitó. Vale. En els objectius del projecte textil és crear... La sombra negra. La teva filla. En els objectius del projecte textil és crear unes línies de temps que destaquen els esdeveniments clau en l'àmbit social i de la fabricació. Entonces, el que veus, això, que no llegiu res, és una línia, cada any el que va ocorrint. I ara anem a veure per dècades. Com és normal, comenceu la dècada de 60 i fa l'hora triturant, no? Bé, anem a començar. La línia de 60s. Així tenim. Vale. Tenim la clave, el principi, la gènesis de tot. Escrits aplica la gasa de volta. Escrits, que jo em pensava que era molt més major i no, en 21 anys
es diu a persones ja un poc més majors que ell què és el que tenen que fer i comencen la casa volta. Jo no vaig estendre-ho perquè en el vídeo ho explica, en una gravació que ho veureu. Después así, el Ciudad durante 2 meses aparecen varias entrevistas, debates sobre el sector textil. Debates sobre el textil lo tendrem en cada década. Cada década parlarem del polígono y debates del sector textil y el futuro del textil, cada época. Después, así por ejemplo, según datos, hay 5.800 operarios en el textil, 2.000 menos que hace 10 años. També, això, se constituye el Consejo Económico Social d'Alcoy en el 1968. Està una foto en la pancarta en el mes de desembre allí y al año siguiente el Consejo Económico Social pide un polígono de 600.000 metros cuadrados. Después así, oleada d'incendios en empreses textiles. Això ho coneixem, portaven 10 en Ixany en el 67. Hidalgo Vistegui instal·la el primer teler de Lanzadera en el 65. Després jo vaig estar-hi, era un SNOC de Societat Anònima per la Ciència de les Armes. Es crea Atior, això sí que és curiós perquè és una empresa d'exportació i s'enjunten 2 colcheros, Atior és d'Atilano català i la HI d'Hidalgo Vistegui i la OR d'Ortiz i Borra. O sigui que 2 colcheros es posen junts per exportar, doncs té la seva gestions per crear textilomar i emissions i demés. Bé, a veure. Per què ha passat això? Però l'ha triturat. Vale, ara, l'he temps. I vale, soroll de teler, soroll de diners. En l'any 70 hi havia molt de soroll. Però ahir tenim, com antes us he dit, en el 73 comença la primera guerra del petroli i tot això. Entonces tenim, és curiós, així en el 70, los textiles para el hogar, ahí tens, los textiles para el hogar ya tienen su feria en Valencia, comença Textil Hogar. Y es algo curioso que Pep Linares pide el derecho a huelga en 1970, se'n va parlar en el gobernador civil. Què li contestaria el governador civil? Pues no ho sé, però en els 70 difícil. Així ja comencem, en tota aquesta època, 2 huelgas y 71 expedientes de crisis, conflictos laborables casi a diario, la huelga más larga del textil en el franquismo, en el 76, l'any del centenari, 21 días de huelga. Polígonos, també, luz verde per al polígono de Cotes Baixes i l'oferta privada en el polígono de la Beniata. En el 78 es van rasgar les vestidures. Se cierra el Banco de España en Alcoy. Es van carregar. ¿D'on tenim el Banc d'Espanya? Doncs mira, ara estem assimilats al Banc d'Espanya. Ahir, comença la filatura d'Openent, que després veureu la importància que té, i la forta fabricació de paret. Antes vos ha comentat que degut a la guerra del petroli va haver moltes expedients. Entonces posem expedients de crisi. En 1973, 71 d'expedient. I en 1974, 41 d'expedient. Això és curiós perquè 100 drapaires s'enjunten, creen el coll textil per donar força a els drapaires i crear, al cap de 10 anys va parar, que després ho veurem. I hi ha les indústries de la panyeria, les indústries de panyeria, Jusapa, Telor Hermanos, Matalls, van començar a fer cortines. Després ho comprendreu per què fent cortines. I així en el 78 ja Matalls es convierte en Societat Anònima Limitada. I entrem en el famós dicho de les fàbriques les funden els llallos, les disfruten els fills i les tanquen els nets. I entrem en la dècada prodigiosa, la dels 80. Probablement podríem estar tota una conferència parlant dels 80, tot el que va passar. Así, pues mira, un informe dice que 300 empresas cierran desde 1975 hasta el 61, equivale al 40%. El sector ha acumulado en los últimos años 411 expedientes, 63 de ellos reducen 576 empresas.
Un estudio de la Cámara de Comercio indica que en los últimos 3 años han desaparecido 891 licencias. Según Comisiones Obreras, en los últimos 10 años se han perdido 3.000 puestos de trabajo. El caos que ara explicarem per què. Així tenim exemples, expedients en Pivesa, Juan Santoja Pascual, Valdobre Racil, Testilo Sol Rayo, Coicrom, Rafael Vanessa Racil, Francisco Jode, suposa que seria la regulació per lo de la Rachel, Creibor, Novesa. La fuerte crisis econòmica acapara el protagonisme. Así en el 89 se disuelve la Asociación de Rapaires debido al sector de la crisis. Positivos, pues que os diga, se constituye el ITEX en el 85 i en els 86-87, que ara havia d'inaugurar-lo, com diu, l'ERMA. En el 86 España entra en el mercado común. Cocentaina tendrá un nuevo polígono. ¿Vale? Así, la Beniata se consolida como polígono. Rafael Teró, la Cámara y Dato Asociación consideran estudiar otras alternativas. Pagos, Serelles o la Rambla. Aprobado el túnel del Carrasqueta, que después no es va fer, però es va aprovar en el 89. I bueno, hi ha molt. Hi ha una cosa curiosa, però a voltes que no t'he pres, és Vultex recibe la medalla de oro a la exportación. Molt bé. En noviembre presenta suspensión de pagos. Hòstia, el mateix any li donen medalla. Bé, anem a veure la suspensió de pagos de Ferrandis, Joaquín Petit tanca, la quiebra de Peralta. Anem a veure per què va ocórrer això. Va ocórrer dues coses. En la dècada anterior va entrar la filatura de semiestamp, la d'acrílica. Això va fer que baixara molt la filatura de carda. I va estar, la filatura de carda, claro, encara, mentre hi haguera panyeria, necessitava la filatura de carda, però a mesura que anava la panyeria a mans, a menys, la filatura de carda anava a menys. Jo us dono un exemple personal. En 1978 estic en una empresa, Pipiolo, acaba d'eixir l'escola, no saps molt, i gastàvem pa. Un Natal va estampar, 67 tenies 800 voltes d'urdim, tremat en una satina, a 20 passades en U15. I gastàvem la filatura de carda en fibra curta d'acrílica. Però jo era, com vols dir, un rastre de botifarres, fils prim, fils grossos, neps, tots els defectes. A l'hora d'estampar, desmereixia. Llavors jo sabia la filatura d'Open-End, les avantatges, i acabava de començar la filatura de Gel, de Jorge, Enrique i Lionel, la filatura de Lionel que va muntar en l'Alcázar de San Juan. I al representant, Llorencet, li dic, dona'm un formatget, que entonces no eren conos, eren formatget, i faig la prova. Clar, faig 1 metro de la tela en el fil que compràvem i 1 metro en Open-End. Vaig al jefe i dic, mira, això tot ple de... Mira, que bonico, no? Això millora l'estampat i demés. Dic, però més, val 15 pessetes menys. 15 pessetes menys? Dic, però hi ha una altra cosa. El fil d'Open-End voluminitza un 10% més. Això està teixit a 20 passades i la d'Open-End està a 18. Com que 18? Dic, doncs mira, gastem menys diners teixint i menys matèries. En aquest moment apareix el jefe, el director de la filatura de l'empresa. I el segon de bordo, que no era prou HDP, diu, mira el que ha fet el xaval. Mira, així que ja no comprarem més fil. I aquell, que ho tinc gravat, perquè l'home tenia així un ull poquet eixit, i va acabar d'eixir i em va travessar de dalt per baix. Aquest era l'exemple que la filatura va anar acabant-se la filatura de carda, a part que ja no tenia sentit en la filatura de carda continuar en el testilogar, per una altra cosa. En el coll hi ha 22 cooperatives cestines, con 500 obreros. Segur que quasi totes eren de filatures, que totes van al cap de temps. Però l'acrílic, que havia anat molt bé i tots fent acrílic, així està Mila, que pot confirmar-nos-ho,
estic en una empresa, en la primera empresa que entré l'any 77, el súmum era el raso de petit. Això era el súmum, raso de petit d'acrílic, fet en fil color i, com tu dius, ben apretat de fils i passalles. Pues bueno, d'ahir, Petit tanca en l'any 83, perquè va canviar de colp a repent, de gastar l'acrílic, el textilògraf comença a gastar polièster filament continu. Comencen els rasos i demés i abandonen totalment l'acrílic. Una cosa per preu i l'altra per més novedós. Per si algú no ho sap, l'acrílic, el polièster, el polímer, etc., són derivats del petroli i fan una espècie de boletes de plàstic. I entonces les claven, com penseu, en una xurrera, com si farem fer xurros madrileños. I fan per calor i es trussen. I és la fibreta. És la fibreta molt finiua. Si fibra tallada és que si aquesta fibra va a afilar-se en companyia del cotó, la tallen a la longitud del cotó, a 60 mil·límetres. Si va a fer-se en companyia de la llana, la tallen a 110 i és la filatura aquesta. I si no, és filament continu, però ja no té filatura. I entonces, tot el més, la productora el taslanisa, li posa texturitza o li fa tangling. I algunes coses que en aquesta època va passar que li donen torsió. I així es van crear alguna empresa de torsió en Torsa o Urdex i de més. Però el canvi va ser brutal. Exemple personal, 1981, ve el director comercial de Peralta. Nosaltres li gastàvem 30 tonellades al mes de fil acrílic, 2,40, 2,12, 2,20. I de cop de repent li diem, zero. Si el que ja ha demanat, ens ho servissis. Vam estar 4 o 5 anys per menjar-se tot l'estoc. Per tant, l'acrílic va anar mal. I, per últim, per comentar-vos ahir, què va passar a l'acrílic? Que recorda ara de memòria, IPES, lectures de fantasia, manufactures d'estambre, Rolanes, Aracil i Alcoya i Deco, les empreses de Grau Mollor. Algunes van malviure 3 o 4 anys per al bàrter. El bàrter, que hi ha una persona que en les entrevistes ens ho explica, el bàrter és que en 1982 Espanya li compra petroli a Iran. I bueno, jo compro petroli, i què vols que el venga? Diu, doncs ven-me fil per fer alfombres. I entonces va haver un canvi comercial. Entonces Espanya va agarrar, el govern espanyol va parlar en la Curtols, que era una fabricant de filatura, i va dir, pues mira, tu tens que vendre-li fil a este, aquell, fer la producció i així li fem el fil. Però això va portar molts tergivers. No va haver una continuïtat. Va haver una continuïtat que decía, per exemple, la legislatura se plantea la suspensión global de contratos durante un mes, ya que los pedidos del bárter no han alcanzado ni la tercera parte. El petróleo pujava i baixava i, claro, la Curtos no va estar molt per la labor. I van començar a canviar. I després ja, no sé si està així o té igual, si no està ahí, els treballadors de Balanda de Sil, bueno, va que el 87, no està, però bé, és igual. Belmar, que era una comercial de filatura, que li filaven així Indústries Grau Mollor i Blanes Aracil i el resto, va fer suspensió de pagos. I ahir també, després ho veureu en una Xador Ciutat, ahir va acabar, Blanes Aracil va tancar i no comprenc com Lionel va aguantar, perquè va tancar les Indústries Grau Mollor i Comercial Abril i es va quedar simplement en lo de miel. I ahir l'acrílic va augmentar un poquiu degut a la manta en on tenien. La Rachel de doble fontura que gastava el 2,40. Però tota la filatura, que té tanta importància i té tantes persones, se'n van a parlar. Això és el que va passar en aquesta època. I per últim, sí que vull comentar una cosa. Entre 1981 i 1986 es va fer així en Espanya, antes d'entrar al mercat comú, el pla de reconversió textil. No sé les dates,
però per el que he vist, molt poquiu empreses d'ací, d'Alcoi, es van acollir al pla de reconversió tèxtil. Quizà perquè es costava molt o de més i, clar, necessitaven fer inversions i no estaven allà. Jo, que vaig portar el pla de reconversió de l'empresa on estava, ens van donar molts diners. A part de lo més important, que tota la màquina que havien comprat, que era alemana, suïssa i italiana, venia sense arancels. I els arancels eren un 20 i pico %. Això recordaràs, Lluís, que portava de cap al representant de Madrid, perquè entonces no hi havia fax ni res, ni ordenadors. I tens que anar al Ministeri d'Indústria per donar el salvoconducto, que venen dos màquines, i estava cada 2 per 3 allí fent aquestes coses. Però així no es va acollir el pla de conversió tèxtil, que després s'ha pagat. Passem de dècada i tirant-se la manta al coll. Ahir, en els 90 ja desapareixen, ja no tinc notícies d'empreses, ja tot són coses més rares. Per desgràcia, tenim el cas Artestil, al principi. A mediados de enero se alcanza un acuerdo entre UGT y la Intertextil y el Ministerio de Industria. 750 trabajadores del textil de Alcoy se acogerán a reducción temporal de empleo. Després tenim la crisi del 93 i pues mira, pues así, pues un telar passa en media hora d'una foto a un tejido. Això després ja ho veurà. Això, pues, al finestre, pues, se inicia el suministro de gas naturals. Com és normal, hi ha algo de polígonos, en totes les dècades. 98. Sanus acusa al PP de haber paralizado el polígono de la Canal en Conselleria. Y después, això pues, es interesante. El Club UNESCO presenta un proyecto de museo arqueológico de arqueología industrial. Ramón Molina, Josep Torró y Manuel Cerdà, y el proyecto del Parque Histórico Industrial del Molina, en el 97. I hi ha una cosa important. Javier Francés, nou director d'AITEX. Té importància perquè AITEX és avui el que és gràcies a aquest canvi. Que jo sabia el per què, el què, el cuándo, però no sabia el com s'havia produït. En una de les entrevistes li pregunté a la persona i m'ho explica. Perquè gràcies a això s'ha canviat. I això sí que prengueu atenció. Se suspenden las jornadas sobre el futuro del textil por falta de participación. La había organizado la Cámara de Comercio, AITEX, TEI, Textil Alcoyana, Datos Asociación y la EPSA. Això ho faltava Rita la Cantora. O sigui que se'n reuneixen per parlar sobre el textil i l'empresariat passa olímpicament. Doncs tenim el que tenim. Bé, hi haurà alguna altra cosa, però per no fer-ho més llarg. Vale. Bé, que casualitat, trencar-se el barró. Entrem en l'època en la dècada del 2000 al 2011. Ahir entra l'euro i estem parlant de polígonos a l'avant. L'any 2000, Alcoy vuelve a disponer de suelo industrial, el polígono de Santiago Payá. 2001, crean una sociedad que gestiona el polígono de la Canal. 2002, un parque industrial en la Canal. 2009, el Ayuntamiento de Alcoy se gasta 18.000 euros para pedir que la Canal sea área industrial prioritaria. Bueno, pues ahí está. Ahí, pues, bueno, en la década anterior m'he oblidat una cosa molt important, que és que a principi, en l'any 81, comencen a fabricar-se en aquestes zones edredons, les colxes edredons i demés. Això ho puc parlar per primera persona perquè jo vaig instal·lar les dues primeres màquines de cotxarla contínua en totes les comarques. Això també va fer un canvi revolucionari, aunque en passi dècada, perquè li va tocar en la línia de flotació a la manta. I la manta va tindre que eixir-se'n al final de la cadena fent tejidos para decoración, que també va influir en contra del coll. Però bé, així, en el 2001, ja estem dient que els cicles dels artículos duren 10-12 anys, baixada de 2 i pujada de cotxes de càrrega. Això, menys mal que l'autovia de l'interior fan el tramo de l'IBI, i la Tura Esterra crea Recover, que és el reciclatge del cotó al polièster. O sigui, quan estàvem en l'any 60, la filatura de carda feia reciclatge. Avui en dia les filatures d'OPN, en aquest cas quasi no existeixen,
quasi tots estan en banyeres, en Blanes, Belda, Llorenç i Ferrer, doncs fan un reciclatge especial i no anem a explicar més coses, però suspenden pagos Colortex i acaba d'un bon llor. Aitex, que ja comença a fer coses, doncs té, crea el Made in Green, investiga sobre biofibres, estarà per ell lo d'Aplimatec. Bueno, doncs també es va dedicar molt a fer-lo d'Aplimatec, o sigui, els teixits tècnics i demés. Aitex sí que ha evolucionat a estudiar molt. En el 2007, el 2008 que explota la immobiliària. 2007, primer any en Textilogar. Textilogar ja acaba enginyer. Aquest any ja va en companyia d'Hàbitat en setembre. I després, en la següent dècada, veureu els canvis que van haver. Desapareixen els estudis d'enginyeria textil. Queda un poquillo de cotes baixes i demés. Cotes Baixes vol convertir-se en un centre de referència textil. I, bueno, el 2010, 25 aniversari d'Aitex. I anem ja, no tindrem ni fus ni filosa, o sigui que ja no tenim res. Vale. 2002. Vam començar per Textilogar. Textilogar han quedat que van setembre en companyia d'Hàbitat. Es cabregen els de Textilogar, no volen saber res i se'n van de visites a Madrid. 2014, a la fàbrica de tapices i estan un any o dos. El 2016 se van a l'Altillo de Chamartín. Després, el 2017, se van a la Caja Mágica, on juguen a baloncesto. I així van anar a Textilogar, ahir, pues no era. Menos mal que el 2021 Textilogar celebra 50 edició i torna a València. Pues així, Aitex treballa, en el 2020, Aitex treballa en la protecció del Covid. En el 2022, les indústries textils van tindre molts problemes, sobretot els acabats, degut a la pujada de preus d'energia. De polígonos, què voleu que us diga? Així, en el 2000, Rafa Climent apoya la inversió en polígonos i ara està parlant-se del Coixut. Veurem què passa. I com sempre, constituïda la mesa del textil de València. Sempre hi ha això. I bueno, hi ha un poquil de coses verdetes, que per lo menos, de nou s'impartirà enginyeria textil i disseny. Una cosa positiva. Bueno, així diu que el textil de l'hogar suposa el 19% de les exportacions de la comunitat. També mos traten com si fos això. S'han digitalitzat tots els arxius de la Real Fàbrica de Panys. S'inaugura el nou edifici d'Aitex. 250.000 euros per iniciar un parc científic de l'UPD Alcoi i l'acord per el següent any, l'acord per cedir l'edifici d'Aitex a l'UPD. Això no és tan bona. Cocentaina quasi duplica la xifra de treballadors textils d'Alcoi. Bueno, va. Pepe Serna, nuevo presidente del Consejo Intertextil Español. I poca incidència del textil en el pes industrial d'Alcoi. Per últim, sí que vull fer referència a dos necrològiques. Ja han passat moltes persones i potser diré per què. Doncs sí, són en 2018 ens deixa Rafael Pascual Felino i en el 2022 ens deixa Francisco Jover, un dels industrials textils d'Alcoi més reconeguts en Europa. Aquestes dues persones són les que comencen en 1982 la gènesis de tot el Textilogar, que després ho veureu. I això és perquè ho comprengueu el que és la línia de temps. Cuqui, si tens que anar atent... vale, és que té unes coses. Vale, això, quan estigui tot muntat en les entrevistes, ja clavarem, el més segur per lustros, per 5 anys, totes les coses perquè vegem les incidències que han tingut en les coses d'Alcoi i el que ha passat en les indústries. Bé, anem a veure. Màquina avant. Anem a màquina avant. Anem a les entrevistes. El Cardaran. Potser, quan acabeu els 2 minuts d'aquesta entrevista, algú dirà el Cardaran.
Bueno, esta entrevista no estava prevista, sinó que simplement quan estava entrevistant una persona em diuen, mira, ha vingut fulanet, i este senyor és un senyor suís que des de 1980 i pico ha estat venint al coll. És un senyor muntador de màquines de bordar. Era muntador per Estats Units, per Itàlia, Portugal, Espanya, Marruecos. O sigui, que ha viscut en moltes empreses i més. Entonces, ell diu que Espanya és un país per viure i molt bé per menjar, que el veureu que està de bon any, saps? Veu que li agrada bé menjar. I entonces li vaig fer l'entrevista, li vaig dir que si no tenia inconvenient, i entonces dic, bé, tu que has passat per tantes empreses del món, dime què has vist del coll, en positiu o en negatiu. I així està l'entrevista. El espíritu era, hay que repartir un poco. Es el empresario, que entonces era muy fácil ganar dinero. Entonces eran un poquito la gente equivocada que se llevaban estos negocios. Era mi impresión. Eso no son profesionales de esto, solo que es gente que ha visto que aquí hay un dinero fácil. Y esto ha sido después un poco la trayectoria. Es que primero era el Mercedes antes que hacer una revisión a las máquinas. El primero era las vacaciones en Benidorm antes de renovar el parque. Se ha quedado estancado un poco y esto después se ha apagado. Porque si miramos el parque, sigamos con las mismas máquinas desde entonces. Excepto algunas excepciones que sí que han cogido el tren, pero son uno o dos. Es que la gran mayoría lo he visto, un dinero fácil, no la profesión. La profesión muy bonito de hacer una cosa de bordado, que es muy de arte, que es muy en conjunto de muchas cosas. Lo que sí que había eran muy buenos mecánicos, que cualquier modificación, cualquier reparación, cualquier idea que tenías, hombre, podríamos hacer esto, había siempre 1000 manos que te intentaba solucionar, y con una calidad que no tenía nada de envidiar ni a Suiza ni a Estados Unidos. Eran muy buenos mecánicos, que por lástima también han desaparecido casi todos. Y también un poco por lo mismo, porque se han quedado estancados y no han invertido en maquinaria nueva, no han invertido en nada. No, con esto ya vivo bien, ¿para qué? Y aquí se han equivocado unos cuantos. Bé, això és maquinista. Vale. Una de les coses que més intentarem arreplegar és el know-how, el savoir-faire, la gent d'ofici. Això no ho va dir, però en els anys 60 els telers es van passar a amples. Els telers eren estrets, es van tallar per la meitat i es van enxamplar al doble ample. Les persones que ho feien, en aquest cas recorda el dimoni, que tenia el taller ahí baix en la Puríssima, no és agarrar una viga i empalmar-la, perquè tenies que canviar les formes, la velocitat, el cigüenyal i tot, i això ho van muntar els mecànics d'ací. I entonces, a raó de que diu ahir antes Marcus, de que hi ha molts mecànics, volem traure alguna cosa. Entonces, així tenim dues persones que avui en dia tenen 90 anys. Han estat treballant en el tèxtil, en el cas de Rafael Julià, encarregat, es va jubilar en Francisco Jover, i entonces quan es va jubilar, des dels 10 anys treballant, i què faig? La germana li va dir, mira, un dia vas fer un teleret, vas fent telerets. I entonces ha fet mini telerets, que es veureu ara, que és una joia haver fet, i això necessita el seu saber. Entonces, ara eixirà ell parlant i veureu això saber. I entonces, aquestes entrevistes, que en el cas de Rafael Julià tinc més de 3 hores d'entrevistes, tinc 4 entrevistes d'ell, explicant, i si es munta una sala ahir, com és un homenatge també a la seva feina, que puguen eixir de vídeos i de més. I vos deixo en ells dos. Aquestes dues persones es coneixen perquè fa aproximadament 12 anys es van conèixer. I entonces Rafael sabia més de telers i l'altre era més mecànic, i entonces es van ajuntar i s'autoalimentaven. Necessita una pinça, i anaven
uno vivia en Benilloba, l'altre en Banyeres i anaven partint-se. I és on gravat. Soc Rafael Julià Montllor, de Benilloba, i em vaig posar a treballar als 10 anys en la fàbrica fent canilles en el tornet per teler. Vaig treballar any i mig o això fent canons i als 12 anys em vaig posar a ordir. I als 13 anys, tenia 13 anys i mesos, em van buscar en una altra fàbrica per teixir a mà. Em vaig posar a teixir en un teler de bacoreta. Fèiem safletes, i entonces hi havia molta restricció de llum i treballàvem, matinàvem i posàvem una llanterna davant i una darrere en el teler per tindre llum per poder passar. I així va anar passant el temps, em vaig fer malalt i el metge li va dir a ma mare que em deixara el teleret. I entonces ma mare va veure a la seva germana, que és on estava antes jo treballant, i em van donar feina allí en els telers mecànics. Vaig començar a teixir fins que me'n vaig anar a la mili. Moltes hores treballava en la fàbrica, entonces. Pues no te puc dir, perquè vaig estar una setmana que em vaig posar dilluns a les 9 del matí, fins dijous a les 8 de la nit, sense parar. I després van vindre a cridar-me i vaig estar des del divendres fins al dissabte a les 10 de la nit. Això era la meva joventut. I com dormia? Damunt del teler o com? Dormia com podia. Un dia em va pillar l'amo, Evelio Mataix, en les vestidores en la mà, jo fent així, clac, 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 i dormint. Estava dormint plantat. Bueno, pues... Bueno, més val una dona filant que 100 virant. I així tenim... No sabia el que era delegar. Tenim a Mila Prior, que està així, i va ser un plaer haver-la gravar, i no sabia si agarrar l'amor que ella tenia per son pare, que de currons i de ferros tret de la xatarra, perquè deia que no volia comprar ningú ferro nou, li va fer les primeres màquines d'això. I em contava, diu, la primera màquina la teníem allà en el molinari, diu, i no cabia bé, perquè n'hi havia uns arcs, les bòvides, entonces, pues, però em va fer molta gràcia este tema. M'ha ensenyat això que diuen delegar. Hi ha una cosa que es diu delegar, pues jo això no, a mi no m'entrava, tenia que fer-ho tot jo, saps? Tenia que fer l'oficina, tenia que fer les entrades, tenia que fer les eixides, tenia que descarregar, tenia que posar al puesto. Entonces, hi havia una obsessió ja tan... En el Torito estava tot el dia en cau. Estava tot el dia damunt del Torito, que una volta en quidren de muro per fer una entrevista o per no sé què, en quidren. Vine que tenien que ensenyar una cosa. I jo dic, vale, ara vaig. Em posa el bolso, agarra les claus, me'n puja damunt del Torito. I jo dic, on vaig? I jo dic, això no és el cotxe, això me n'anava a muro en el Torito. En vez d'agarrar el cotxe, la furgoneta me n'anava en el Torito, saps? No sé, pues coses així que al final el cap te se'n va. I el meu bolso apareix en uns acabats, perquè va sonar el telèfon dins d'un carro i van sentir un telèfon i van començar a escarbar davall de 2.000 metres. Va eixir el meu bolso en el telèfon, en les claus, en els jornals, va eixir de tot ahí. Anàvem un poc loques, saps? Sí, pues coses així, sí. I tinc que agrair-li també molt a un home que li diuen, és que no me'n recordo que li diuen Jesús, que em va ensenyar unes xicotetes això de pimes, molt bàsic, de pimes. Considero que em va donar classes de pimes molt bàsiques, però la primera classe que em va donar és ensenyar-me a delegar. Jo això no ho havia sentit mai i això era impossible perquè ningú podia fer res millor que jo, tenia que fer-ho tot jo. I quan em vaig donar compte que una persona podia portar-me les entrades, una altra persona podia fer-me les eixides
i una altra persona em podia carregar això i una altra persona podia fer allò, i vaig veure que ho fem bé, i jo dic, doncs podrem ajudar, el que vol dir que si m'ajuden d'aquesta manera jo puc fer altres coses de més, i ahir vas poder evolucionar gràcies a aquesta persona que em va inculcar lo de delegar, que és molt important en una xicoteta empresa. Val. Bé, mira, en l'any 80 estava en l'empresa i li portàvem 5 o 6 telers de tela bàsica per estampar, 28 fils de 67 diners, 800 voltes, tramat en un 20 flamer a 20 passats. Bàsic, bàsic, bàsic. Qui té visions bordats, si se'l tenia. Però li la fem a Rafelinsa. I què passa en l'empresa? Què passa? És que està venent-li a Gaddafi. Recordeu el Gaddafi. Que raro que estiguen venent-li visillos a Gaddafi. Entonces, Enrique, que està així, treballador de Nodesa des de primera hora, a l'entrevista parla amb els pares i diu: «Che, conten com Insa venia visillos al Gaddafi». I així mos ho conta. Bueno, nosaltres teníem un home molt propietari de l'empresa, el Rafael Insa. Lamentablement no està entre nosaltres ja. Este home treballava molt, però vivia molt. I un dia se'n va anar en un creuer, no sé on, i allí va conèixer a un musulmà que li diuen el Gaddafi, de Líbia, i van fer amistat. Aquell li va preguntar, i tu què és el que fas? No, jo borde, i faig visillo bordat. Diu, xec, això en Líbia estaria bé. Diu, comença a fabricar que jo t'ho compre tot. De tal manera que hi havia 9 màquines en aquella època, a 3 turnos, vam estar quasi un any treballant i vam fer visillo per posar visillos en tot el món. De tal manera que aquell tenia els diners per lo vist de sobre, però va haver un moment que no va poder suportar tota la càrrega i es va quedar molts metros i moltes peces de visillo en la duana estancades. Això va portar un procés jurídic i unes històries. El Gaddafi i Rafelin se'l barallarien, segurament. I, bueno, això és la història. És que Garrises, el Gaddafi, que després als Estats Units, en un missil des del mar, el van matar des de la Jaima. I ahí, visillos bordats, si aneu a algú a Líbia, potser encara deu visillos bordats per ella. Checo Revés i Fila. Probablement algú ho dirà quan vinga aquesta persona. Antonio Santa Creu és una persona que ha estat sempre en l'acrílic, en altres sectors. Ell, el socio, és el que va estar en tot el tema del bàrter, que antes vos he explicat. I entonces tenia interès que ell contara tot el tema. Després va estar 18 anys d'exportació, que això és el que ha salvat a Ilatures Mil. Entonces, ell en què està en actiu? Té 72 anys i està com un coet, sempre. I viu en Terrassa. I jo cada volta que anava a Sabadell, enguany, estic clar, estic en Sud-amèrica, estic no sé. I en el mes de juny li toca dir, Antonio, que estic en Sabadell, anem a entrevistar-te. Diu, estic en Argèlia, en aquest moment. Diu, el dilluns torna, però el diumenge torna. Toca el dilluns pel matí, per la setmana que tinc una reunió molt important. I li vaig tocar i em va donar 2 hores per fer l'entrevista. L'oficina la té en Sant Just d'Esvern, vaig anar i demés. Jo el que volia era que parlara sobre tot el tema de l'acrílic, perquè des dels anys 80 havia caigut i ella explica tot, inclús quan va fer la suspensió Belmar, ell estava allí i demés. Però el que tracta sí no té res a veure l'acrílic. Però sí, quan vegeu les notícies, els retalls de premsa sí que és del bàrter, ho atrepa que ho veieu. I després del que diu, algú dirà, Checo Revés i Fila, però bueno, ahí teniu.
Però el futur el veig com està, el futur quedarem... El futur del Mira, coll. el futur del coll. Jo el veig que la gent ha tingut por a eixir del coll. Jo veig que les empreses han tingut por a expandir-se, perquè si s'haveren expandit bé, haurien pogut estar funcionant pel món, tenint les centrals en el coll. La gent vull dir, el coll té un problema, que és la gent està arraigar. Jo no he tingut arraigar en el sentit que vol viure en el coll i anar a peu a fer feina. I el món modern, el país que més deslocalitza i que més activitat té, no té ningú arraigo, i es diu Estats Units. Als Estats Units un tio li apeteix anar-se'n a treballar a Califòrnia des de Nova York, plega i se'n va i no pregunta res a ningú, i viceversa. I la gent es maneja, i no és un problema canviar de país. Així, en el coll, i en el coll en concret, quizás n'hi hagi un poc més de problema per l'arraigo de les festes. Per l'arraigo de les festes. Per mi, sap del coll, sap mal dir-ho, però les festes crec que han enviciat, és una droga que han enviciat massa la gent del coll i ha limitat molt professionalment la gent del coll. Perquè no es deixa veure les coses. Dir això dels Montepios totes les setmanes i tot això. Conyo, les festes són 3 dies. Prepareu-ho un mes antes i s'ha acabat. I a fer punyetes, que collons els Montepios totes les setmanes, l'ensaio, anar allí. Sé de gent que les festes li ha costat el matrimoni. No sé. A mi, soc del coll i vull morir al coll, però jo no vull viure al coll. No vull viure al coll, vic molt feliç fora. I soc del coll, vostè d'on? Jo del coll Alicante, no, de València no, del coll Alicante. Ja està, que no me'l toquen, ara el segon dia del coll, si vaig per allí, em deprimisc. Em tinc cara. Bueno, pues era una opinió, ¿vale? Bueno, preparem-se. Estar a 3 dies. Amando Frau podríem fer un llibre i podria... I ha tret 2 minuts d'una història que ara vos la veureu. Va ser el que t'ha dit de la huelga de bandes de l'eliminació de Echevarria. Clar, això... Sí, però que era una empresa, això és digne de contar, les coses conforme siguen, perquè ho assimiles. Tenia 700 treballadors. L'empresa, al fer la huelga, es va traure a tots de les cases sense deixar-los llevar ni una caïra. I en un convent de Flares, en una espècie de teatre que tenien, van llevar les butaques i allí vivien les 700 famílies. Ojo, això està en un llibre, això no és... Això no ho havia dit a mi mai. Per entrar a Bilbao, nosaltres així en el coll, ja t'ha dit que vam arreplegar 36.000 pessetes. Pep Linares, el president del sindicat vertical, jo era el segon. Se'n vam anar a Bilbao. Vam agarrar el tren i els 2 policies darrere. I en Benetússer li vaig dir, Pep, baixem d'ací perquè a València no arribem. Així estan els 2 maromes estos. Baixem a Benetússer, quan es van descuidar ells, i en una plaça encontrem un autobús en una pancarta que posava «Los jubilados de Benetússer se van a Bilbao». La porta de l'autobús està oberta i s'entrem i s'assentem darrere. I vam anar a Bilbao a l'autobús. Vam entrar a Bilbao per les cloaques del Nervión per poder entrar a l'això. I quan arribem allí i ens fan eixir a l'escenari, el Pep no em va voler eixir perquè tenia úlcera d'estómago. I vaig eixir jo. Només vaig dir que 4 paraules, és que no pot dir més, és que les llàgrimes van això. De veure el panorama allí, 700 famílies, quasi tots gitats per terra, xiquets, tot. Quan els vaig dir que portava 35.000 pessetes en ajuda dels treballadors del coll, bueno, van començar un aplauso. Això no dona a passar jo a ningú. Eixe trago, per molt que hagis triomfat en la vida, però això, eixe trago no te s'olvidarà mai, mai en la vida. Però bé, deixem-ho estar. Se queda... Bueno, pues és història.
han iniciat les imatges, avui estem imatges de vídeos, i aquesta portada del llibre és el llibre que ella refereix. I aquest llibre, que l'ha encontrat en internet, el tinc baixat, la huelga és de novembre del 66 a maig del 67. I aquest llibre que explica tota la història de la huelga es va editar per els treballadors, el van editar en París en maig del 68. És que la fetge toca. Bueno, i ara per últim, ja estem acabant, per últim tenim Ser de fil de 20. I tenim a Juan Escrig. Juan Escrig era una de les primeres persones que jo volia entrevistar perquè aquest testimoni que diu tot el que ve després de Testilogar i tot el que s'ha creat és el que va començar a fer este senyor. I tenia 21 anys, i en l'entrevista... Sí que vaig dir una cosa, l'entrevista la va fer en dues parts. En el mes de març el vaig agarrar i vam anar a fer-se un cafè en una cafeteria així en el Panterri i estava molt escèptic. Si no queda res, això... Jo el vaig agarrar i em costava entrar-lo i de més. Va passar el temps i ara en el mes de setembre dic, Miguel, anem a entrevistar a Juan, parla amb ell. Jo que me'n tenia que anar 15 dies a Sabadell, total, que es posposava 3 o 4 setmanes o per ell. Però en toca diu, després demà, si vols. Jo li dic, ostres, sí que té interès. L'home es va posar de punto en blanco, se va anar a la fàbrica que tenia allí en el seu despatx per entrevistar-lo. I va estar 2 hores i mitja, hasta que va vindre la filla i va dir, muchachos, que tenim que dinar i portar els xiquets a l'escola, senyor, en què estem parlant. És una eminència de persona. I ara comprendreu, en el que ell diu, l'eclosió del Testilogar. Per cert, en Alcoi tot era fibra curta i hi havia, ja el vaig dir, en Alcoi soles 184 jocs de màquines de filatura en Alcoi. En Albaida no sé si tindríeu vosaltres allí en allò, però un grapat de jocs on tenien i bocairen la tira. Avui queden 2 en Espanya, t'ho vull dir, 2 en Espanya. Un muro, que és Filprim, i un altre, no sé si per Manresa o per no sé, un puesto que queda. I entonces parla jo en Rafael, dic, Rafael Pasqual. En Rafael Pasqual. Parla jo en ell, dic, escolta, jo tinc una cosa per poder fer un artícul en la Gassa de Volta. Diu, i això què és? Això és una cosa que per fer visillo, jo vaig veure un visillo que vendria d'Alemanya o no sé d'on vendria i portava uns filets de Gassa de Volta. I això jo sé fer-ho. I ja tenim, fem la primera Gassa de Volta, el primer visillo, i això va ser el primer visillo, va ser un ratllet, això encara el tinc en el cap, que més gran encara no diria quin és. I era un ratllet d'allò, calaix, el que portava era calaix, la Gassa de Volta el que feia era que calava, i es va fer eixa, després van fer altres modelos, després van fer el cacauet, i vam anar fent variacions sobre la Gassa de Volta. Sempre en 160. Sempre en 160. En principi, sí, no, en 150 o 160, sí. En estret, que diem. En estret. Sempre en estret. Després van passar... Però jo m'han quedat que a l'hora de fer l'escandall, de posar el preu, vau posar un preu... Sí. El preu d'allò costava, crec que eren 27 pessetes, o era el primer preu que van posar. No, van posar... Allò valia, era barat, perquè era barat, pesava molt poquiu. Pesava no res, era de regenerat. En aquell entorn, en l'any 60,
que podia valdre, és que no me'n recordo, crec que valia 16 pessetes, una cosa així. I ara no me'n recordo si va ser el teu germà o Paco o Rafael. Em deien, no, tu, a 27, posem-nos a 27, i això és on està l'assumpte. Diu ell. I jo dic, escolta, hi ha uno en Barcelona que està o important o fent alguna cosa que també el ven. I com el teu germà era el comercial, ho sabia. Dic, a quin preu el ven aquell? Diu, aquell a 150. Dic, pues nosaltres a 150. I això va ser l'èxit en 3 anys guanyar milions, el teu germà, jo i ell, en 2 anys, i quasi no ho tuvo. I comença tot el coll a començar a fer visillo? No, allò ho teníem en secret i allí no entrava ni el tato. Entraven, van intentar veure per la finestra com es feia. Allí vam estar 4 o 5 anys soles. Ningú sabia com es feia. M'entens? I això van ser, claro, 4 o 5 anys de meravella, perquè érem únics. Després ho vaig muntar jo sí, i claro, si tampoc entrava ningú, no entrava en cap de puesto de ningú. Era, vamos, no, allí van estar, allò era tops en el carrer Buenos Aires, en Jover i Pasqual, però no van portar cada telera de la paire. Això no va eixir d'allí per res. D'allí no eixia per res. I els pintes, jo em vaig fer molts de pintes, es feia jo, els pintes. M'entens? Perquè no isquera la informació, clar. Informació de cap de puesto. De casa ja de doble ample. Però en el coll, els telers es agarraven, es partien per la meitat, es serraven i les afegien 1,5 metres i ja tenien el doble ample. O sigui, tot a les barres, a l'embarrat, a tot, el feien més llarg i van allargar, això es diu allargar els telers. I es van allargar molts telers, tots els telers de 150, perquè ja anaven tots en doble ample. Això ja estem parlant de finals de 60, més o menys. 60 i 70. Sí, que és quan jo realment li vaig ja treure trellat a el que havia comprat. Però per què ho vas comprar en ample? Perquè veia el porvenir per ahí. Perquè veia el porvenir per ahí. Veia el porvenir per ahí i es vaig comprar ja en doble ample perquè en l'estat no tenia sentit, o sigui, no tenia sentit, però em vaig columpiar. També, claro. Entonces, tu vas fer 2 anys ahí fent un programa de... Fent, no, dirigint-lo. Perquè els programes que hi havia i que hi ha avui de comptabilitat i de tot estan fets per programadors, no per gent que els usa. Tots, tota classe de programes. I entonces ells se'ls fan per ells. I quan l'han parit des de A igual a B dividido por C i ho saben tot, ells ho saben tot, el dominen de meravella, ells el dominen de meravella, però l'usuari no està fet còmode per l'usuari, perquè jo vaig conèixer programes i mare de Déu, per ensenyar-te el programa i per passar una cosa necessitaves Déu i ajuda, per saber-ho soles, després ja fes el dibuix. I entonces el vaig dirigir jo, vam fer 2 anys, i 5 anys també, perquè entonces els programes valien, Rius em va comprar un que valia 50 milions de pessetes, un programa, i nosaltres a Itex en teníem un que eren 2 ordenadors que també valia un renyó i estaves en un per dibuixar, en l'altre pel menú, en l'altre, escolta, tu hi era un... Bé, i s'ha acabat la peça i ja tirem el bord. S'ha acabat. Això tirem el bord. Bé, no.
si... Ara, si voleu... Bé, M'ha passat 2 minuts de tren.